De comerços i establiments n'hi ha molts, d'articles de tota mena, hi ha molts llocs on trobar-ne, però n'hi ha que creuen en l'oferta comercial del seu poble i no es deixen enlluernar per les grans superfícies i els centres comercials dels afores. Hi ha cardedeuencs que creuen en les botigues de la vila, que prioritzen el comerç de proximitat local, i la Unió de Botiguers de Cardedeu cada any aprofita per agrair-ho amb el lliurament de premis de la campanya de Nadal. A principis d'any és habitual que els botiguers de Cardedeu celebrin aquests guardons que busquen incentivar la compra als establiments de comerç de proximitat i el seguir fent poble. Bàsicament, a nosaltres el que ens agrada més de tot plegat és que és un premi a resultes d'haver comprat a Cardedeu. I això és el que hem dit sempre, que no tindrem paraules per agrair-los a la gent haver participat i haver triat quedar-se a Cardedeu per comprar. Enguany l'acte es va celebrar al restaurant Xurín, després de que el passat 14 de gener es fes el sorteig dels 10 premis en el marc de l'espectacle de màgia d'Antonio López del Centre Cultural. Aquest diumenge es va passar a fer l'entrega dels 10 vals per valor de 200 euros per gastar les botigues i comerços adherits a la Unió de Botiguers. A part dels premis de 200 euros, els hi hem donat unes bosses perquè és una de les coses que la Unió de Botiguers sempre ha tingut en compte, que ha sigut el reciclatge. A partir de les banderoles de la Festa Major, les hem reutilitzat i el que hem fet és una bossa que es pot fer servir com un monedero qualsevol. I també els hi hem donat això, juntament amb una bossa de pa i una bossa per anar a comprar, per fomentar l'ús de les bosses reciclades. Amb aquesta iniciativa es va encoratjar a seguir fent créixer el comerç de Cardedeu i es va tornar a parlar d'iniciatives orientades a aquest objectiu, com la targeta gratuïta de la Unió de Botiguers de Cardedeu.